Bé, gràcies per venir. Gràcies al nostre conferenciant, en Joan Francesc, per estar aquí amb nosaltres i ens fem d'aquesta classe magistral sobre el vidre en època moderna. No us diré tota la seva història, perquè sembla que tots ja la coneixem. Tenim una figura primordial de l'arqueologia, un doctor per la Rovira i Virgili de Tarragona, i no m'allargo més i el deixo parlar a ell, que és el que hem vingut a escoltar-lo avui. Moltes gràcies per venir. Bé, primer tot voldria felicitar al Museu de Mataró, també a l'Associació Vida Cofat i a la Conselleria de Cultura i a l'Arxiu Comarcal per haver tingut aquesta iniciativa fantàstica d'haver organitzat aquesta exposició i tots aquests actes en l'any internacional del vidre. O sigui, realment, Mataró necessitava aquest reconeixement i a més les exposicions aquestes col·laterals que s'estan fent, doncs fantàstiques també, i molt bona l'exposició aquesta que s'ha fet d'última, no per una cosa. O sigui, això doncs és el primer que volia dir. I ara passem ja al tema de la conferència. És el vidre de Mataró, és l'evidència arqueològica aquí. Realment és el que hem tret de l'arqueologia i el que podem, en aquest cas, doncs, anar comparant amb vidres que es conserven en museus. Començant doncs, els antecedents de Mataró, sabem que Mataró fabricava ja vidre a l'època romana. Vam trobar a Torre Llauder l'any 1970, per part del Maria Ribas, aquest conjunt de forns, quatre forns, que doncs, se'n va poder excavar un. La llàstima d'aquests forns és que, degut als rebaixos de terres, els van destruir. O sigui, a més, pensem que aquests forns, si s'haguessin conservat avui en dia, seria una de les coses, diguem-ho així, que seria d'admirar de Mataró. Vaja, va ser una de les moltes desgràcies arqueològiques, perquè també es van deportar a la Torre Llauder i d'altres disparats que van fer en tema d'arqueologia d'aquella època. Aquests, aquí, els vidres que fabricava Torre Llauder, no els hem pogut encara acabar d'identificar totalment, però sabem que hi havia teseles de vidre, molt possiblement que es fabricava Torre Llauder, perquè s'han trobat en una estança de la vila unes restes de fons de dòlia que allà hi havia doncs, emmagatzemades teseles. També vidre pla de finestra, perquè crec la vila doncs, tenia, doncs, en aquest cas, doncs una és la possibilitat de fabricació d'aquest tipus de vidre i a més s'han trobat peces. Llavors ja el que ja ens sorprèn també és que es podien haver fet també ampolles prismàtiques i altre tipus de vidre. Aquí tenim una mostra de vidres trobats en les excavacions del castell de Mata. Són uns vidres que serien ja dels segles 13, 14 i 15, que a més doncs sabem que el castell de Mata en un moment determinat del segle XV pateix un incendi i per tant tot això es llença junt amb ceràmiques i són una mica la mostra que ens dona, o sigui, tot molt trencat. Veiem aquí una gerreta, veiem també un coll d'ampolla així amb el seu collerí, aquests fons que tindrien unes decoracions en blau i aleshores a més també uns flascons aquí a la banda de baix. De Sant Jaume de Traià tenim aquesta peça que possiblement seria una llàntia. Aquest dibuix és una reconstrucció ideal que va fer el Maria Ribas. O sigui, aquesta peça possiblement seria datable dels segles 12 o 13. Es pot ser una de mitjana també de les més antigues. Sant Jaume de Traià, tu vols doctor, més segon cas, és aquí anant, o sigui, Argentona, o sigui, anant. Bé, Mataró és un punt de Catalunya on es produïa vidre, o sigui, hi havia molts llocs que es produïa vidre a Catalunya, però Mataró va ser el més important. Aquí doncs, ja és el que entrem ja pròpiament en el que seria el vidre Mataró d'època doncs, moderna. Tenim doncs, moltes notícies que ens expliquen doncs, l'excel·lència del vidre Mataró, doncs, des de la possible visita del Felip de Hermoso, llavors també un viatjant francès que es deia Bartolomé Jolí, que reia de les copes catalanes, deia que eren petites, rodones i que feien riure. Veiem, després veurem aquí unes copes fetes a Mataró, que són com aquestes, que veiem que de riure, normalment que tenien, no... O sigui, són unes peces magistrals. Llavors també hi ha altres viatgers, com és el pare Francesc Diago, que en aquest cas amb la seva descripció de Catalunya, ell passa per Mataró i ens diu «Hacen ser maravillas, maravillosos vasos de vidrio», o sigui, en el 1605. I un italià que es deia Jean Vicenzo Imperiale, el 1619,
ens parla de Mataró dient que és molt famosa pels fons de vidre que tant honora la ciutat de Barcelona. O sigui, aquí ja ens estan donant una idea de que aquell vidre que s'estava venent a Barcelona era, en bona part, doncs, fet a Mataró. A més, també tenim una peça, doncs, en aquest cas, el memorial del tractor Folquer, de principi del segle XVII, que ens dona una imatge de com era Mataró en aquell moment, que ens diu que a Mataró hi haurien tres fons de vidre i que feien una despesa de 22 lliures de llenya. I a més també ens explica que d'aquest vidre s'envien càrregues per terra i mar cap a Madrid, Castella i França. I pel que fa, doncs, també, en aquest cas, doncs, a la trama urbana de Mataró, que la tenim aquí, o sigui, això seria el tros, diguem així, del cas antic de Mataró, que hi havia aquí, doncs, estatjant-se'n. Hem trobat vestigis de fons de vidre. Un seria d'aquí, al carrer 9, 6, aquí, o sigui, abans, això ara actualment és plaça Santa Maria. L'altre seria a Can Ximines, en el carreró, les cases del 43 al 47, i l'altre seria al carrer Palau 22. Altres fons que també hi haurien a Mataró serien, estarien situats a la Riera, que serien doncs, els fons del Roig, Sala i un altre vidrier. I aleshores també hi hauria un altre forn al carrer Sant Josep i al carrer d'en Pujol. I a més també ja ens quedem amb aquest plano perquè aquí doncs, podem indicar doncs, on van sortir els pous replens de material que van sortir doncs, tant un aquí a la plaça Gran quan es va excavar, va sortir doncs, un pou farcit amb ceràmiques i a més amb peces de vidre, però tot molt trinxat, molt trinxat. I també un altre que va sortir aquí a la plaça de Santa Maria en les excavacions que es van fer quan es va organitzar la plaça. Bé, pel que fa als vidriers que hi havia a Mataró, sabem que, o sigui, ens diu el Joan Pérez que el 1644 hi haurien 18 vidriers. I aleshores el de Control i Soldà ens va indicar amb la documentació que havia consultat que tenia documentats 60 vidriers però entre Mataró, Vilassar, Dorrius, Vallmorguina i Tallà. O sigui, realment d'aquí dos tenim un conjunt de personal que es pot dir que hi havia els millors vidriers de Catalunya en aquell moment. L'exportació dels vidres de Mataró va tenir lloc doncs, en diversos indrets. Tenim tots notícies de que anaven vidres cap a Madrid, Castella, Sevilla, de Sevilla anaven cap a Amèrica, a Roma, a Lisboa, per tant vol dir que de Lisboa també anava cap a Ultramar, després França, al nord d'Àfrica també, a Càdiz, a Màlaga, a Sardenya, a Alguer i a Pamplona, entre altres llocs. I el moment àlgic de la producció del vidre de Mataró sabem que va ser en el segle XVII, entre aquest cas, doncs, entre, d'acord amb les dades que té que ens va donar José Antonio Serrà, la conferència que va fer aquí el dia 5 de febrer del 2020, just poc temps abans de la pandèmia, aquí doncs, ell va detectar que el moment àlgid seria entre el 1621 i 1640, que és quan es dona el nombre màxim de matrimonis de vidriers que estan detectats. I a més després ja es veu com això, aquesta tendència va lentament baixant i es pot dir que en uns 30 anys de marge el vidre de luxe mataroní va deixant pas a produccions més modestes. També hi ha el fet també de les coses que ja tenim referències, de que en el 1626 hi ha quan es dona les Corts a Catalunya, que ve el rei Felip IV a Catalunya, i aleshores el duc de Cardona s'estatja a Mataró. S'estatja a Mataró perquè a més doncs, hi havia un pacte secret que la seva filla es casaria amb el nebot del comte d'Olivares i aleshores doncs, Pasqual d'Aragó passaria el duc de Cardona passaria en aquest cas a defensar la causa castellana. En aquest cas va ser en aquest moment quan va néixer també el Pasqual d'Aragó, aquí a Mataró, que era quan l'esposa del duc de Cardona estava embarassada, doncs va néixer aquí. I aleshores, més també, el 1630, una de les coses que fan els que estan, els cortesans que estan aquí estatjats, és comprar peces de vidre a Mataró. I així, doncs, el 1630, Baltasar Navarro de Madrid escriu a Joan Palau demanant-li que li enviï vidres de Mataró. I van tenir tant d'èxit que el 1631 es va rebre una carta, una comanda del vidrier reial
Alonso González Muñiz, demanant tot un gran conjunt de peces en els vidriers blancs de Mataró. Més tard, el 1632, el mes de juny, ve a visitar Mataró el virrei, que és el cardenal infante Don Fernando de Àustria, que es diu la crònica, que ve a ver, a hacer y elaborar el vidrio que en tanta abundancia reparte esta ciudad por muchas provincias. Tenen constància que Mataró es fabrica molt de vidre i que a més s'exporta. Però realment, tot i que sembla que sigui una visita simplement protocolària i així d'esbarjo, realment el que suposem és que aquesta visita tindria unes connotacions fiscals, perquè realment es devia donar compte que Mataró feia molt de moviment mercantil i que, en canvi, les arques reals no se'ls ingressava prou. Per tant, un dels temes que hi havia també aquí era el tema del contraband, que també estaria preocupats. Per això, el virrei aquest, el Fernando de Àustria, dura poc temps com a virrei de Catalunya, perquè ja l'any següent tots s'estinyen als Països Baixos. Bé, i tornant al que estàvem comentant, aquí tenim l'excavació, la imatge de la planta i les estratigrafies de l'excavació que es va portar a terme l'any 2003 en aquesta casa d'aquí de la plaça Santa Maria Carrer Nou, que és el número 6, és on ara hi ha una botiga que és, o sigui, com es diu aquesta? Còmics? Còmics. Còmics. És de còmics? Còmics. No, de sobre. Abans hi havia el forn de la senyora Rosario. Ah, val. Tal com dèiem, explicant aquesta... A veure, aquí veiem que hi ha aquestes estratigrafies, que podem veure aquí molt evident, és que veieu, fan aquí una sotregada, i aquí també, això seria simplement perquè aquí es va trobar els vestigis d'una trinxera. I aquesta trinxera estava reomplerta d'esferres, en aquest cas, domèstiques, i també moltes d'esferres d'un forn de vida proper. A més a més, una de l'estima d'aquesta excavació és que només es van fer aquests quatre quadres. I aleshores, amb prou feines es pot entreveure que això seria un gran cercle o una gran trinxera. Per tant, estem en la incògnita perquè, com veurem, els vidres, els fragments de vidre que van sortir aquí eren de molt de mèrit. I una altra cosa que podem suposar és que en aquest moment, a principis del segle XVI, aquest finestral gòtic que veiem en aquesta casa encara no existiria, perquè la casa no hi seria, sinó que evidentment hi hauria tot aquest gran obrador que seria dedicat a vidrier. A més, també una altra cosa que vull explicar també és la poca potència estratigràfica que tenen les excavacions de Mataró pel que fa a l'època moderna. Veuen aquí que l'estrat de dalt, que ja es troben materials aquí, materials de vidre i materials des d'aquest moment, doncs en prou feines té 30 centímetres. La qual cosa vol dir que a Mataró es treu el paviment d'una casa i els 30 centímetres ja es troben els estrats humans. I els estrats aquests que hi ha són els de l'edat mitjana. O sigui que realment tenim molt poca potència estratigràfica, per tant també a la vegada vol dir molt poques possibilitats de trobar coses. Tenim una mostra de les peces aquí que vam trobar en aquesta gran trinxera. Això són peces en aquest cas de vidre, és un vidre que és un vidre totalment opac, que té aquest color, o sigui un color vermell, seria un tipus de vidre com de calcedònia. La primera peça que té aquesta decoració de costelles va ser una peça rebutjada perquè se'ls va, que s'ha aplanat en el forn. L'altra peça també igual, també té una decoració de costelles, això possiblement seria les formes serien unes fruiteres o principalment fruiterien vaixella metàl·lica. Més peces d'aquesta de vidre opac vermell, en aquest cas també veiem aquestes aigües que fa, a més amb decoracions de lacticinis, tots aquests fils, és una peça fantàstica, aquesta això podria ser o una copa o una gerra, ho desconeixem perquè només hem trobat això. I la segona peça seria aquesta canella, que és aquesta peça que fa 3 centímetres de diàmetre, té aquestes decoracions
això ha imitat doncs, una calçadora i a més també aquest fil de l'acticini. Seria una d'aquestes copes que ens deia el Juli que eren per riure, però realment no seria per riure, sinó possiblement serien copes per veure begudes, en aquest cas, dels tipus pintoses com l'aire d'ell que seria Mataró. I per últim, doncs, també veiem una peça de factuosa, també doncs, que fa tot unes aigües. Aquí veiem doncs, el fons d'un vas, veiem que encara té, aquí veiem que encara té el puntil, les restes del puntil aquí penjat. A més, aquest que els va sortir factuós, i una de les coses que veiem és que aquest vidre, al moment que passava la temperatura, sobrepassava la temperatura del forn, es tornava negre. Sí, per tant, doncs, això feia doncs, que haguessin de rebutjar peces. I aquí tenim, o sigui, que això seria un tros de bola de vidre, que seria el vidre que servia per fer donar color al vidre. La peça que hem trobat és el petit fragment que està aguantat amb el dit, no ens penseu que és l'altre. La peça gran és del Museu de Vic, però aquí el que veiem és que la forma que fa el moll on provenia aquest petit fragment trobat aquí a la plaça Santa Maria, doncs, concorda amb el tipus de molla que hauria fet servir també per aquesta frontera que està conservada al Museu de Vic, i a més també en vidre blau, que o sigui, possiblement aquesta frontera de Vic seria fabricat com a tal. I aquí també tenim una de les grans sorpreses que va donar aquesta fossa, que és la troballa de barretes de Villafiori. Les peces de Villafiori eren per fer peces de luxe o vidre d'aparador. O sigui, les peces eren molt preuades, o sigui, hi havia certes dificultats en fer-les, i veiem com les característiques d'aquestes barretes, no només l'estel aquest que hi ha en la punta que era el que donava el dibuix a la peça, sinó les estries que hi ha al llarg de la barreta, que ho veurem en la següent diapositiva. Aquesta és una peça que es conserva en el Corning Museu Glass de Nova York, que és totalment sencera, que seria una d'aquestes, és un mitjà per guamans, que seria una peça d'aquestes totalment d'aparador, i que, a més, podem veure en la foto ampliada com aquí, doncs, fa uns Villafiori que són molt semblants a aquests de Mataró. Per tant, també podem suposar que aquesta peça tindria moltes possibilitats d'estar fabricada a Mataró. O sigui, més bé, les estries aquestes, les aigües, és clavat en el que hem vist. Tenim una mostra de gots que es fabricarien en aquest taller. O sigui, són uns gots que tenen unes costelles així que van inclinades, segurament seria per donar-los major solidesa. I més bé, també veiem aquí també un got que fa com unes protuberàncies. Aquest seria el dibuix d'aquesta foto i aquest seria el d'alto. Un altre fragment així de vidre rebutjat seria aquesta orelleta. Això seria una nansa d'una escudelleta de vidre molt semblant a aquesta que es conserva al Museu de Mataró. A més, en l'inventari de materials que van sortint aquí, el nombre mínim de peces que hi haurien, els fragments trencats que hem arribat a comptar, és que quan als peus de vasos, veiem que hi hauria uns 13 vasos, llavors ampolles, en aquest cas les que podien ser figuetes, etc., podien ser uns 4, després també hi haurien 18 vores de vasos, i gresols trobem 5 fragments de gresols. Veiem aquí l'exemple dels gresols, aquest és un gresol força petit, tindria uns 7 centímetres de diàmetre, segurament que seria per fer proves de vidre, i l'altre ja és un gresol de gran cabuda. Jo us dic, o sigui, en aquest cas tenim, aquests no només són dos exemples, però hi ha 5 fragments de gresols. Per tant, volia dir que era un forn que treballava i la seva importància. A més a més, aquí a Mataró s'ha trobat també un altre fragment de gresol en el perfil sencer, el que s'ha fet a 19, i també dos en el carreró, que és a les cases aquestes 43-47, després com a tenen. Aquí ens plantegem la pregunta de qui era, de qui seria aquest forn. Sabem que a Mataró el primer forn que hi ha, les primeres notícies que tenim són del 1486, que
que en aquest cas doncs, el trobem en el llibre de verbals del Vall de Mataró, que és una notícia que donava la professora a la CUP, un article publicat en els fulls del Museu Arxiu de Santa Maria. I aleshores trobem aquí que els comitells d'aquest forn, el forn aquest que ens indica ella, eren Francesc Planes i Jaume Sabartés. I per tant, aquest moment sembla ser que no s'hi hagués, hi havia un forn a Mataró, tenia moltes possibilitats de ser aquest. Altres vindries que també treballarien aquí serien Bernat Serra, Antoni Gràs, Despart Planes i Jaume Torn. A més a més, també la notícia està en la llibre de verbals perquè els vindries Francesc Sabartés i Jaume Torn van ser embargats els seus béns per ordre, en aquest cas, doncs, de la Batllia de Barcelona. No és fins al 1495 que s'autoritza la instal·lació d'un segon forn a Mataró. A més a més, també una altra notícia doncs, de vindries que coincidien amb el temps, és la notícia que tenim, de que el 21 de setembre del 1500 Bartomeu Català estableix la vidria per Bartomeu Sala unes cases prop del cementiri de l'església. Així, per tant, doncs, podem suposar també que el Sala, el Bartomeu Sala, tindria possibilitats doncs, de ser un dels propietaris d'aquest forn. Altres possibilitats, i més endavant trobem cap al 1660, el dia Gabriel Arnau, hi ha altres noms, però que en aquest cas no creiem que tinguin tantes possibilitats de ser, perquè el moment cronològic que és entre el 1500 i el 1525, que doncs ja ens defuig una mica. Pel que fa a les ceràmiques, només ensenyem una làmina, i aquí tenim aquestes ceràmiques, que serien aquestes de decoració de blau sobre blanc, que serien fabricades a Barcelona, a més a més és un blanc doncs, que transparenta la argila que li dona aquest color de rosat, i també hi hauria ceràmiques de manisses, que tenim un fragment de plat de l'Àngel i plats amb decoració geomètrica. Això seria, aquesta seria una datació situada dintre del primer quart del segle XVI, o sigui, entre 1600 i 1625. I ja passant aquí, això seria Can Ximes del Carreró. Aquí això va ser excavat en dues fases. Les dues primeres cases es van excavar el 1982, i aquesta tercera cosa va ser el 1190. Aleshores, a més que això concretament és un tallar al restaurant al Pont de Pedra. Aquí per les ceràmiques podem deduir que aquest forn doncs, funcionaria entre el segle XVI i part del XVII. O sigui, realment la cronologia no està massa clara perquè aquí la potència de l'estrat és poca, tenim molt de material, però el problema és encabir-lo amb els vidres que hi ha. És a dir, també un altre detall d'aquí, és aquí, aquest espai, el número 11, això es considera que seria un petit forn de vidre pel que van trobar les dades dels arqueòlegs i que serviria doncs, per fer tasques doncs, secundàries al forn de vidre. I tenim una mostra dels fragments de vidre que s'hi han trobat aquí. O sigui, aquí veiem doncs, que són uns vidres que ja podríem dir que estes són aquest vidres a la façon de Benís, que són ja amb lacticinis i de retòctoli. A més, segons el Jaume Barratxina, considerava que els vidres amb decoració de lacticinis, o sigui, fils de làtima, es van fer primer a Mataró que a Murano. O sigui, per tant, aquí possiblement doncs, tindríem un exemple. Igual, doncs, quan feia aquesta afirmació, es basava perquè volia conèixer aquestes peces. També hi ha l'historiador Luis Pérez Bueno, que l'any 1942 va publicar una copa que ell considera feta a Mataró que estava decorada amb lacticini i retòctoli. Però, de totes maneres, una copa idèntica, aquesta que publica Luis Pérez Bueno, es conserva en un museu del Cau Ferrat, però allà l'altra identificada com veneciana. Fins així, sabem també que vidries venecians van venir a Catalunya. Així s'està documentat doncs, el Domenico Barovier i la família Ballet. Aquí podem veure doncs, més peces també provinent d'aquell lloc, veiem aquestes, doncs, són fragments molt petits, aquí podem veure les mines, o sigui, que són aquí, veiem aquestes decoracions a la Tortoli, aquí veiem aquesta decoració doncs, tan fantàstica, també així, tan rebuscada, i això seria un fragment de vidre Mirafiori, és un vidre Mirafiori també, a més a més, fet amb un vidre sobre vidre alcohòlic, aquí veiem, doncs, les peces de vidre de colors del Mirafiori. És un fragment molt petit, però és el que hem trobat. Aquí també ho tenim una altra mostra, quin de condicions sobre tot, tot i els lacticinis. Més vidre de decoració de lacticinis, també trobades aquí en el Carreró. Es
especialment és interessant aquesta perquè vol dir que és l'acabament d'una peça, o sigui, això era el sobrant, que van retallar i això ja ho llançaven. Aquí veiem fragments de nanses de vidre, veiem que en alguns casos és un vidre molt cristal·lí. A més, aquest tipus de nansa és molt semblant a nanses que hem vist en peces de vidre esmaltat. De totes maneres, el que sí que podem afirmar és que aquí a Mataró, de moment, ara per ara, no hem trobat cap fragment que tingui notícia doncs, de vidre esmaltat. Ja sabem que, en canvi, a Barcelona s'ha estat documentat que s'ha fabricat. Aquí doncs, tenim doncs, restes de barretes de vidrier. Això és indubtable, que aquí doncs, hi havia vidriers. Aquí doncs, veiem les barretes doncs, de vidre groc. L'altre mocilles, tot plegat, són 24 fragments de barretes. Tenim una mostra, doncs, de tota mena de peces de vidre blau, tipus blau cobalt. Aleshores, aquí, doncs, podem veure com això seria un fragment, doncs, de la base d'una peça, es veia aquí una tapadora. Aquestes quatre d'aquí també són molt interessants, que serien de gerretes tipus aigromans. Després en veurem una peça, doncs, que té gairebé el mateix acabat. I això seria, possiblement, doncs, dels tipus de brocs d'aquestes peces doncs, d'aigromans. Són unes peces doncs, fantàstiques, decorades amb multicidis. Aquí veiem també doncs, una vora, possiblement seria una capaceta o una altra marxa. I ara veurem doncs, dues peces senceres. Aquestes són, la primera és del museu i del disseny. I veiem doncs, aquestes decoracions així amb multicidis blancs també. I més a més, doncs, aquest multicidi que és com segmentat, que és molt característic, que el trobem després també en altres peces i a sobre de vidre blau es troba freqüentment. Aquesta és d'una col·lecció particular que va ser exposada en la nova exposició de Frenesí i Frenesier, que es va fer a Bèlgica. Però fixem-nos com la vora d'aquesta peça és pràcticament clavada amb les que veiem aquí. I a més veu feta també amb la mateixa tècnica que anava enroscant el vidre, el lacticini, al voltant de la peça. Aquí tenim una mostra, això serien les tiges de copes, així ja serien copes de balustrades, també trobades aquí en el carreró. A més també molt curiós aquesta peça, això seria un nexe de soldadura entre dues peces, que és molt freqüent veure doncs, peces de vidre també. Aquí veiem doncs, peus de copa de vora tubular. Tenim doncs, ja altres fragments dels tipus de peces, ampolles. Aquí veiem una, el fons d'una ampolla quadrada. Aquí tenim doncs, un collaric també d'una ampolla de vidre verd. I aquesta altra que també és molt curiosa, que és un fragment de nansa que li han donat una forma com de corda. Es coneixen peces de vidre també en el Museu de Peralada n'hi ha una doncs, que té aquest mateix tipus doncs, de nansa. I pel que fa als gresols, hem trobat dos fragments de gresols, aquí veiem la vora d'un dels fragments. I una mostra ceràmica del que surten aquí. O sigui, també veiem aquestes peces de ceràmica de Barcelona, amb aquest fons usat, i també doncs, el vidre daurat del tipus de pinzell pinta, perquè això seria, doncs, tindria això una datació bastant ampla que aniria més o menys dels segles finals del XVI que comença més al XVII, pel que fa a les de la decoració del pinzell pinta. No sabem bé qui seria el vidrier que actuaria en aquest taller, o sigui, es diu que hi ha documentat aquí en el carreró un tal Pere Pou, a finals del XVI, però no se sap segur, que també el que és molt possible és que això fes conjunt amb aquestes restes que es van trobar tocant a la Santa Maria. Per tant, seria, aquí doncs, seria un gran nucli doncs, de fabricació de vidre. Això seria ja el carrer Palau 22, això és el que es va trobar. És, en aquest cas, una excavació doncs, bastant... aquí doncs, hi havia una caixa de cos, a més molt estreta, que és just al costat de la caixa d'estalvis de l'Aitana. Per
per tant, una mica també tenim la limitació aquesta de que es creixien algunes troballes de peces de vidre en el solar de la caixa de l'Avisalità quan es van fer les destruccions de finals de l'any 79. Allà havien sortit doncs, un fragment de vol de costelles, també havien sortit doncs, un tinter, que s'està conservat en el museu. Llavors suposem que si hi hagués aquí un forn estaria entre les cases 20, 22 i 24. I aleshores aquí el que ens trobem és que tindrien els estrats serien doncs, molt febles, però de totes maneres s'han trobat aquests fragments de vidre, aquí veiem doncs, uns setells, veiem també això seria un brocal d'aquí doncs, un corró, seria més una altra cosa que el corró es considera que possiblement seria un invent de Mataró o de Barcelona. Aquí tenim doncs, un exemple. Van sortir doncs, vasos, una porta tubular. En quant als vidries que en aquest cas no sabem quins serien els vidries que actuarien, que serien els primers d'aquest forn. Per exemple, tenim documentats doncs, que en el 1671 hi ha un tal vidrier que té un forneig en aquest carrer, el 1691 Sebastià Mandri, el 1633 dos vidriers que es deien Gener, i no sabem tampoc si tindrien relació amb els vidriers del carrer Pujol, que és el carrer Pujol, hi havia el Gabriel Arnau, Pere Corbera i Jaume Nieto. A més a més també una altra cosa que veiem és aquesta vora de peça, més és així roscada, hem trobat paral·lels, hem vist paral·lels en el Museu del Born, que correspondria també a un setí. Més peces també d'aquí, veiem aquests blocs de setills, de copes, tiges de copes de balaustrades. Aquesta peça també és molt interessant perquè és el sobrant també d'una doncs, peça amb decoració de l'articines. Veurem les fotografies. Veiem doncs, el peu doncs, a balaustrat, a més a més doncs, també aquesta peça que veiem, que és la que té, aquesta la que és els lacticinis, i aquí dalt doncs, un fragment d'una base doncs, també en decoració de lacticinis. Una altra cosa que ens indica que aquí hi hauria un vidrier és el fet de la troballa de barretes de vidre. Aquí doncs, en tenim quatre, i aquestes altres peces que hi ha, això seria una nansa. Aquesta nansa fins i tot creiem que la podem comparar amb una peça del gran Curtius, que és una gran gerra que a més a més doncs, portava una decoració d'unes màscares de dimoni com algunes dues que s'han trobat al Sagrant. I això seria un broc segurament d'una doncs, emborratxa que hem trobat doncs, algun paral·lel que seria semblant bastant llargats. També amb decoració doncs, de lacticines. I aquí veiem també un balot, o sigui, això seria per donar color al vidre. O sigui, en aquest cas veiem que és un balot de vidre doncs, de pol global. També van sortir dues ampolles, per això van sortir en els estrats més superficials. Aquestes ampolles possiblement serien datables del 18 o del 19, però és curiós perquè aquestes s'han trobat senceres. Aquí tenim doncs, una mostra de franques que van sortir en estrats doncs, d'aquest jaciment. Aquí tenim doncs, una peça feta de Barcelona i una altra feta de Manises. Bé, ja passem aquí ara a la troballa de la plaça de Santa Maria. La plaça de Santa Maria, quan es va reurbanitzar l'any 2020, es van trobar tres pous, del qual només es va buidar un, que és aquest del 4091, i els altres dos van quedar per excavar. Diuen que aquest del 4091 només es va excavar fins a una fundària de 2,5 metres. En els materials que van sortir d'aquest pou, doncs, veiem doncs, 9 mostres d'ampolletes, una mostra de saler, una altra saler espacial, un fragment de borratxa, i llavors en quant a copes, tenim doncs, 4 fragments de copes, dues d'elles molt bones, després també copes petites, també trobem doncs, que hi havia 4 exemplars, que 3 serien doncs, molt semblants a les que hem trobat a la plaça Gran, i un embut que és molt semblant a un embut que hem doncs, vist en el Museu del Port de Barcelona. Aquí veiem doncs, aquestes dues vores de copes, amb aquesta decoració, que és una decoració fantàstica, una decoració així de vidres amb lacticini, però a més doncs, que veiem com interposaven un lacticini de color així, carbassa marron amb un lacticini blanc. Molt singular aquesta peça, perquè realment a Barcelona el Museu del Disseny no en tenen cap com aquesta.
segura també és una peça fantàstica. Ara veurem, doncs, les peces senceres que es conserven en el Museu del Disseny i els senyors segueixen el mateix model. És que el de Mataró és més luxós que el que aquí diu. I aquí veiem, doncs, aquest bloc d'emplatge, que és aquest que veiem aquí, que fixem-nos que té de dalt aquesta forma. I aquesta forma és coincident amb la famosa emplatge de la col·lecció que vissim primerament de la col·lecció de Dorotea i actualment està a la col·lecció Manlle. És una emplatge doncs, fantàstica, sencera, però aquí Mataró només hem trobat el bloc. Perquè ens indica molt perquè vol dir que això estaria cuidat. I veiem doncs l'embut, també veiem una ampolla així d'una decoració feta amb olla, una tija d'una copa així amb decoracions doncs, de marques verticals, una copa amb l'emplenança premsada i la cassoleta inferior d'un celer espacier. A més, fixem-nos que aquí doncs, té aquests lacticinis adherits que són molt propis també de la producció catalana, especialment de Mataró. Veurem més en la plaça gran. I aquí tenim una mostra de ceràmica de la que es contenia dintre d'aquest pou, aquella que només va excavar fins a una fundària de 2,5 metres, i en van quedar 2 més per excavar. Imaginem-nos si en un sol lloc va sortir això, com que hauria sortit excavant 2-3. Ja passant al que és la plaça gran, l'excavació d'aquesta es va fer amb l'organització de la plaça l'any 1983 i aleshores d'aquí doncs, va aparèixer un dipòsit tot farcit doncs, d'una gran quantitat, una quantitat enorme de plats catalans en decoració bicroma i en decoració daurada. A més a més, doncs, aquí podem veure també de la plaça gran quins eren doncs, les botigues que hi haurien al voltant. Concretament aquí doncs, em coincidiria aquí doncs, que hi hauria una botiga doncs, que aquest senyor Gabriel Balançó, per tant no sabem massa la relació que tindria aquest dipòsit que es van llançar aquests materials amb aquest senyor. També veiem que hi ha un vidrier, però de totes maneres no creiem que aquest vidrier, el Jaume Cabanyes, fos el que hagués fabricat aquests vidres, perquè són uns vidres d'una gran categoria. Si comparem més a més aquest vidrier, era un vidrier més aviat modest. Si comparem el seu inventari amb l'inventari de la família Roig, el fet de Pere Roig, que veiem doncs, com el Jaume Cabanyes, en el seu celler té 3 botes, és a dir, un tiratge agrícola només té una peça, té 14 mobles a casa seva, una arma, una pintura i 19 joies. En canvi, el Pere Roig té 134 botes al seu celler, 25 utilatges més altres eines, 114, 92 mobles, 11 armes, 36 pintures i 33 joies, més 6 peces. Veiem la diferència de l'un amb l'altre. I quant a l'inventari dels materials trobats aquí a la plaça gran, hem vist com hi ha tota mena de copes, o sigui, de copes, que en aquest cas en aquella època se'n deien tasses, i de petites 3, normals 7, també restes de servidores 3 peces, 9 peus de copes, 7 setrins o panadelles, 3 sota copes, 5 antions, una carmesseta, més un possible broc, 2 celers espaciers, 6 celers, un pistero, en aquest cas o salsera, després un petit, un vaset que s'ha classificat com un petit orinal, que ja ho veurem també, llavors també una nansa de tipus com les nanses d'aquesta tegallada que serien doncs, per l'any per entre, un petit ocell de guarniment, una possible tija també de fusta doncs, per venir, i barretes de vidre. Així doncs com restes de bocats que tenen 4 peces. A més a més, doncs, veurem també doncs, les peces que s'han trobat aquí. Aquí tenim la mostra d'aquests plats, o sigui, els plats en cas de decoració bicroma, també de decoració més en blau i daurats. Que, a més a més, és una quantitat enorme de plats que van sortir aquí a la plaça gran, que alguna vegada s'ha exposat, però que convindria seria molt, molt bo que aquí mateix estiguessin exposats de forma permanent, aquests plats, perquè és una meravella. Segur que si els haguessin trobat a Itàlia estarien tots exposats allà. Aquí tenim doncs una mostra de les copes, aquestes seguirien el mateix model. Són unes copes que estan fetes en 3 parts. Primer les feien la part de dalt i enganxaven la tija i al final hi enganxaven el peu. I amb doncs, un altre cop són unes copes doncs,
tremendament lleugeres, eh? O sigui, siguin aquestes formes, és a dir, que veiem doncs, aquesta forma tubular, i aquí tenim la tija i aquesta resta de dipòsit, que faria com una forma doncs, acampanada. Llavors aquí veiem també aquesta tija que té aquesta peça o anex de soldadura, que és molt propi de les peces catalanes. Aquí tenim doncs, una copa, que aquesta copa petita també hem trobat paral·lels en aquest pou de la plaça de Santa Maria, i això seria una servidora. I doncs, a més a més, li falta el peu, però a més a més, les servidores a vegades doncs, se solen confondre amb els sotacopes. O sigui, en aquest cas, sotacopes era per posar-hi copes a sobre, les servidores servien doncs, per posar-hi dolços. Encara que amb el temps, doncs, la funció aquesta és intercanviables, se'ls acaben dient a tot fruiteres. Aquí veiem doncs, també aquest peu amb vidre de lacticini, vidre blanc, seria d'una sotacopa com aquesta sencera que veiem del Museu del Disseny. O sigui, seria una peça fantàstica, a més seria una peça segurament molt preuada en aquell temps, perquè els vidres blancs eren els que anaven més buscats. A més, quan el rei fa la seva comanda a Catalunya, diu que vol vidres blancs. Aquí tenim doncs, una mostra doncs, de llantions. Veiem aquest primer, que tindria doncs, una decoració de caboixons i decoració també de lacticinis. A més, aquests caboixons són com una mena de carregolets. I en les altres dues peces veiem doncs, com són de nansa aplanada. Aquí tenim un local. De locals n'hem trobat quatre, el més sencer és aquest. I aleshores això seria una mica l'antecedent de la Garrafa. I aquí veiem doncs, com en aquesta regió del Suen, aquí doncs, del plafó de la xocolatada de 1710, que veiem aquí doncs, com anaven adaptats així amb aquesta mena de caixes, on anaven doncs, aquí doncs, posaven palla mullada, o bé fins i tot hi posaven gel doncs, perquè la beguda estigués més fresca. Això veiem doncs, un altre, doncs, possiblement això és un vaset a una llàntia, i també veiem aquí una canadella o setit, que a més aquí doncs, d'aquest tipus de peces se n'han trobat quatre. Veiem aquí un petit orinal, es diu, però jo no crec que la funció sigui aquesta, perquè aquesta peça té una llargada de 12 centímetres. Més aviat se'ns acut que seria una peça, diu així, una petita ampolla per portar a la butxaca, com que aquí porta doncs, allò, la petaca amb una beguda de 12 centímetres. I aquí doncs, també tenim doncs, aquesta peça, que això seria part de dalt d'un saler, i a més doncs, també veiem que els salers tenien aquesta forma, per dintre de foradats, i a més a més tenien aquest tren de volant exterior. Veiem que doncs, aquesta peça que enxem ara l'any 2000, doncs també doncs, hi ha un temps. Aquí veiem una peça sencera, un saler sencer, que és del Museu de Mataró, que podem recomanar tota la peça. Però a més, el que veiem aquí, és el més interessant, és que aquest saler, que està més decorat amb caboixons de gers, té una gran semblança amb l'acabament d'aquesta peça que es conserva al Museu de Morat i que també és una peça feta de Catalunya, per tant, molt segurament de Mataró. Sembla més que té detalls com és això, els caboixons, els detalls en vidre blau, el fet que hi hagi també aquestes peces amb angle d'aquí doncs, que sortien de la peça, és més també el gran nus de la part inferior i els nexes de soldadura. Aquesta peça havia estat sencera fins a començaments del segle XX i és el que després se va trencar. Aquí també veiem la cassoleta inferior d'un saler espacier. Aquí el que veiem també és com hi ha aquest lacticini, que és un lacticini que va adherit a la part externa de la peça, però a més que fa aquests dibuixos. Aquest dibuixos veiem que acaba aquí amb una forma doncs, de forca, a més també té aquí doncs un caboixó d'aquests doncs, de cargols, com aquest que hem vist en aquell lluitió, però a més el que veiem aquest dibuix és que és molt semblant a altres peces que veiem d'altres museus, aquí doncs tenim un exemple d'una servidora del Museu de Girona. I això doncs, ho trobem doncs, amb moltes peces que estem primant amb altres. Per tant, doncs, també segurament seria reproducció de Mataró. Aquí tenim també una altra cassoleta d'un saler espacier, a més també tenim, veiem com té aquests caboixons de gers. I veiem també una peça sencera que es conserva al Museu de Mataró, que
podem veure si hi ha com era la forma d'aquests lents espacials, hem vist també amb, aquest, amb detalls com és aquest nus inferior, que és molt semblant al que veiem de Mataró. O sigui, aquests dos cossos, a la part superior, que hi havia doncs, el saler i a sota doncs, l'espacial. Això seria doncs, un fragment de nansa d'una beneitera, que trobada també aquí a dalt del Sagrant. Veiem més bé aquí doncs, el trasllum, el color tan fantàstic que té aquest color verd, així doncs, molt actiu. Després veiem aquí una peça sencera, que aquesta és del Museu del Disseny. I a la part de dalt veiem que això seria un aplic o un cuspi, fins i tot doncs, podem pensar que sigui com una mena d'ornament, doncs, si volia ser una cosa, sembla que seria la figura d'un peix o d'un ocell. I una altra peça que tenim aquí és aquest abocador, això seria una salsera, o pistero, i aleshores veiem doncs, que fa aquestes bandes. Hem vist una peça sencera aquí, en el Museu de Gran Curtius, a Bèlgica, que a més doncs, també té connotacions de les peces que es fabricaven aquí, veiem doncs, els lacticinis adherits, el gest i la nansa planada. I a més també una cosa doncs, que veiem en aquesta peça, doncs, gràcies a la transparència, fixem-nos quin vidre blau cel tan llamatiu que podia passar perfectament pel vidre venecià. Una altra peça sortida aquí a la plaça Grana és aquesta carbasseta. Fixem-nos com també té aquests lacticinis doncs, que serien segmentats, que com hem vist també en aquella borratxa del Museu del Disseny. Això són barretes de vidrier que s'han trobat també aquí en el Plaça Gran, per tant vol dir que aquí, doncs, o bé aquestes peces junt amb els plats que respondien a un establiment doncs, que es dedicarien a la venda d'aquests productes, o bé que simplement hi hauria un vidrier que en aquest cas doncs, els haurien anat a llançar. Aquí doncs, tenim els dos cabuixons, que són potser el més llamatiu que ha sortit aquí en el pou de la plaça Gran. Aleshores, això són cabuixons de cap de dimoni. Hem trobat doncs, paral·lels amb peces doncs, de gran luxe conservades en aquests museus. Per exemple, doncs, aquí podem esmentar doncs, el Museu del Castell de Murano. El Museu del Castell de Murano també ho tenen també en una galleta d'aquestes parenteres com la que hem vist abans. També el Museu de l'Hermitage, el Museu de Peralada ja tenen una borratxa i també tenen una capaceta de Millefiori, el Museu del Disseny, el Gran Cursi de Bèlgica i la col·lecció d'Ella. Es considera que aquesta peça possiblement seria del taller del roig de Mataró, perquè trobem en els seus inventaris, en els motlles, figura el motor de cames. I més a més també dels lleons, de peces enxivades, pinyes, etc. I en aquesta seria hi ha peces que se'n diuen doncs, de vida de Mataró. Aquí doncs, veiem doncs, la borratxa de Peralada, veiem, doncs, que té aquest, veiem que té doncs, aquest cabuixó, que és el cap de dimoni, i aquí tenim dos exemples del Museu de Disseny que també tenen aquests cabuixons doncs, de cap de dimoni. Aquestes altres peces també tenen connotacions com les peces que hem vist abans, doncs, aquests lacticinis, així són aquestes connotacions que fan aquestes puntes. Bé, i ja per anar acabant, doncs aquí mostro aquestes peces doncs, que jo crec que tenen moltes possibilitats d'haver estat fabricades a Mataró. La primera doncs, és aquí un gran aiguamans que fa sortir una subhasta de la Casa Christie's, que és aquesta peça blava. La següent és aquesta peça que hem vist abans, que també és del Museu de Peralada. La tercera és la borratxa aquesta de la col·lecció Metlla de Barcelona, que hem vist doncs, que tenia el paral·lel amb el broc com els de la plaça Gran. Aquest petit lleó, que a més a més doncs, també es considera doncs, que s'havia fet a Mataró perquè en l'inventari del broc també figuren els moños de lleons i lleonets. La cinquena peça, que és el gall aquest, que tradicionalment tant Pellicer com Maria Ribas i altres autors han dit sempre que eren considerats doncs, com fets a Mataró. Després també aquesta bombonera, que és en vidre blau, que també té el cabuixó, doncs, amb la màscara aquesta del dimoni. Això és de la col·lecció Dreyer.
I aquesta és la gran gerra de la col·lecció Curtius, que també té les traduccions amb el cap de memòria. Aquesta és la peça aquesta que hem vist abans del Museu de Murano i aquesta és la del Museu de Disseny. A més a més, aquestes peces tenen en comú diversos elements, com és el nuc aquí, doncs, que aguanta la peça, en molts d'elles veiem que és pràcticament idèntic. Aleshores, també veiem les corones, en aquest cas, les morratxes, el lleó, i aquesta peça també ho té. Aquesta peça, la finalitat d'aquesta peça es creu que era com una dàntia, si ho estimen alguns autors, però jo crec que més aviat seria un aquamans, o sigui, s'hauria de confirmar. Això és una mostra, doncs, del que, en aquest cas, són peces, doncs, que molt possiblement, doncs, fossin fets de Mataró, i estaria bé, doncs, que si algun dia es pugui fer una bona exposició temporal d'aquestes peces, doncs, poguessin, o si no totes algunes, poguessin tornar a visitar la nostra ciutat i ser vistes aquí, que van ser el lloc on van ser creades, eh? A veure si en ocasió, doncs, de, a veure si algun dia es aconsegueix, doncs, fer que la nau gran de Can Marfà, l'exposició permanent del Vídeo de Mataró, i s'aprofita, doncs, per fer una exposició i portar aquestes peces. Bé, això és tot. Moltes gràcies. Molt bé. Alguna pregunta? Sí, només una, perquè no em quedaria. Totes les peces de la plaça gran serien segle XVII. Sí, aproximadament cap al 1655, alguna cosa així, perquè a més a més es troben monedes, que són els erudits, que estaven doncs, dintre d'aquell dipòsit. Hola. Doctor Ramon Calceteu, cantor del Brun, vice de Pistarabies de Mataró, Societat Cooperativa Obrera Catalana Limitada durant 30 anys. Moltes gràcies. Ha sigut realment molt interessant, la seva xerrada tan documentada. I el que m'agradaria preguntar és, artesans venecians a Mataró, vostè ha dit alguna cosa? Sí, veiem, aquí a Catalunya se sap que va venir aquest el Barbier, però aquí a Mataró de moment no en tenim documentats, perquè és possible que algun dia doncs, surti un nom doncs, que diu que era venecià, però de moment o sigui, no en tenim constància, però vaja, que les peces que veiem aquí al carreró serien peces que en el seu moment quan es van trobar es va pensar que serien venecians. I, per tant, doncs, a veure, que és possible aquí, però el que deia per la Xina, és aviat els venecians van copiar a Mataró. ¿Herramientas no se han podido localizar, aparte de las piezas y las accesos? No n'hem trobat, no n'hem trobat. A veure, que es coneixen com era el tiratge del vidrier, però que no se n'han trobat. En l'article que vam fer amb el Ramon Juncosa, en els fulls del Museu de Santa Maria, vam posar doncs, també com seria les eines que es feien servir aquest moment a partir d'un gravat. O sigui, allà, pot, si vol, doncs la vella pot trobar. De l'actual ferro de les peces podria reciclar el vidre, no? Amb el vidre també era molt reciclable, eh? Això ho vam veure pel vidre. Eh? A més a més, doncs, hi ha comerç també de vidre trencat. Eh? O sigui, vol dir que se'ls hi perdia pel vidre, no? Fons. Hola, felicitats. M'has deixat pensant per el tema de Meritxoris, que no sabia que se n'havien trobat aquí. Llavors hi ha una cosa que no em quadra, o sí. Durant aquests segles va haver la Fira del Born, va fer com la Fira de Mostres, i suposo que l'espionatge industrial devia anar, perquè s'està demostrat, que és verdament quan venien els valencians aquí i sí que és veritat que el Museu de Venècia feu peces a malles d'aquí, pels segles, el Parc Quadrat. Però el tema que jo dic, se sap que es va fent aquí o pot ser que es comprés en aquestes fires? Perquè el que no entenc que haguessin fet milicionis són dos temes. Un és el colorido i la manera de fabricar-lo pels fons que es treballaven aquí, i l'altre són els motllos, perquè si tu tens els motllos, bueno, com a vidrer, crec que tots ho faríem, tens els motllos de Meritxoris, a les peces de fabricació, també aprofitaries aquells motllos per fer les sanefes en els peus de copa, de gerro, i ja que tens el motllo, ho aprofites per tot. En canvi, les peces en quiro, ja els en fan igual, com no sé,
les filigranes sí que hi són, però en canvi marcats no n'hi ha. En canvi, si vas al Museu de Murano, en aquella època ells sí que tenen tot el que fet al món i tot. Entenc el que jo crec, perquè els puixos i les raies són les mateixes. Tenen això, tot el que són copes i arros, qualsevol cosa, tenen les marques de, això, que és lògic, que en el món i allà, doncs, vas fent ferides. Sí. En aquí el que són les noves toalles arqueològiques que tenen a Mataró, el que és molt simptomàtic és que en aquesta gran fosa d'aquí de la plaça Santa Maria es trobessin barretes de Millefiori. Per tant, si tenim barretes amb un forn de vidrier, és lògic pensar que es fessin les peces de Millefiori aquí. Altra cosa seria si aquest vidrier tindria capacitat tècnica també en aquella època per fabricar també aquestes barretes de Millefiori. De fet, o sigui, potser una cosa és diferent de l'altra, però el que sí que dona la sensació és que si trobem les barretes de Millefiori, el més normal és que si estàs en un taller de vidrier siguin per fer peces d'aquest taller. Però barrejar diferents fabricants, com es fa més dia, fa una cosa, fa l'altra, compres, ho fiques dintre, si són els coeficients, també són més grans. A veure, de fet, o sigui, en aquella època, l'organització comercial del vidre, dels fabricants de vidre, era bastant complexa, o sigui, hi havia vidries especialitzats cadascun la seva cosa. Per tant, doncs, clar, realment, si no vol dir que un ho hagi de fer potser tot, sinó que també pot veure una mica com es fa tota l'especialització. I en aquests casos, quan es troba que és exercit, no s'analitza o no tant a nivell químic? De moment, aquestes que no s'han analitzat. O sigui, estan... A més a més, la sorpresa va ser quan es va revisar aquest material, perquè de fet, aquest material, l'excavació aquesta va ser feta doncs, a principis del 2000, posteriorment, quan es va revisar aquest material, la sorpresa va ser que sortissin doncs, aquestes barretes en Millefiori. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Creiem que heu disfrutat, com heu disfrutat tots, amb el doctor. I ben aviat podreu tornar a veure aquesta conferència al nostre canal YouTube de l'Arxiu. Moltes gràcies.